Bueno, primer de tot, bona vesprada i jo volia donar-les gràcies per la invitació, per poder estar així, xerrant tranquil·lament sobre educació i, bueno, i donar l'enhorabona a tots els veïns i veïnes per aquesta nova escola que, a més, és un hito molt important, no per res, sinó perquè no sol és una escola, sinó que és una escola amb els, la capacitat per a donar secundària, que pense que és un, ho estàvem xerrant abans, no?, amb Maria Dolores, que és molt important per a totes aquelles localitats. Quan parlem d'escola rural, no hem de pensar a soles en les localitats que estan pues, molt pues, això, dalt d'una muntanya o en l'interior de les comarques de tot el País Valencià, sinó que sobretot, per a mi, són totes aquelles escoles que no tenen una localitat que té tots els serveis a prop, no?, i que permetessin pues, que l'alumnat pugui anar caminant, o els pares, mares, anar a replegar els seus fills. I en aquest cas jo crec que ha sigut una idea perfecta el de fer este CEIPSO, ¿vale?, de centre d'infantil, primària i secundària, els quatre cursos de secundària, sobretot també per com ha canviat la societat, no?, i el paper dels pares més protectors, massa protectors de vegades, però bueno, i jo crec que cal donar l'enhorabona, ha sigut un treball molt llarg, jo el vaig viure des del principi, des del seu començament, ha costat molt, perquè la gent no es pot imaginar el que és dur endavant, pues un programa com va ser Edificant, que Ximo Puig va llançar en el seu moment amb una quantitat de 1.000 milions d'euros, i que després se va anar ampliant a 1.600 milions, i que sí que és veritat que fa que bueno, pues se puguen anar arreglant tots aquells centres que estaven construïts en els anys 50 o 60, i ja estem en 2021, però també és veritat que calia construir pues, col·les que ja portaven 10 o 15 anys demanant que per favor se fera un edifici nou, no? I bueno, m'imagino que haurà sigut una alegria immensa per al poble, però sobretot per a l'alumnat i per als seus pares i mares, per a tota la comunitat educativa i per al professorat també, que és molt important, perquè no és el mateix estar donant classe, pues això, pues passant fred, sense endolls, per a poder enxufar el que tingues que enxufar, tant que parlem de noves tecnologies, pues això, si posaves una cosa, pues m'imagino que s'aniria tota la llum i s'apagaria, pues després tot el tema de l'eficiència energètica, pues això, per a què val estar posant la calefacció si després totes les finestres no tanquen bé i demés, doncs aleshores tot això bueno, pues ja està remediat, ja està, tenim col·le nou, i ara què? Pues ara queden moltíssimes, moltíssimes coses per fer. Jo estic convençuda que des del govern del PSPB, així a la Font d'en Carròs i Maria Dolores, al capdavant de la regidoria d'educació, us mantindrà informats i informades, però sí que és veritat que tenim un repte per davant, i ara és una nova llei educativa que va entrar en vigor a finals de desembre, quan va ser aprovada en el Congrés, la LOMLOE, i la LOMLOE és la llei orgànica de millora de la, com el seu nom diu, de la LOE. ¿Vale? És millorar la LOE, que és de l'any 2006, pues 2021, 15 anys després, evidentment s'han vist el que estava bé, el que no, com ha canviat la societat, què és el que ens demana avui en dia l'educació per als xiquets i xiquetes i per als nostres joves que estan en els instituts, i aleshores tot això el que fa és que tinguem una nova llei educativa en una nova, sobretot, perspectiva molt, molt important, que és la inclusivitat, una escola de qualitat, evidentment, una escola per a totes i per a tots, una escola en la qual cada xiquet o cada xiqueta o cada jove que està en les nostres aules pugui ser capaç de traure de si les millors capacitats de lo que cadascú de nosaltres tenim, perquè no tots, bueno, gràcies a tot, tenim, perquè si tots fórem iguals, pues, aleshores això no tindria gràcia com a societat, si tot el món pensara de la mateixa manera, i cadascú servim per a una cosa, i aquesta qüestió és el que cal començar a treballar amb ells des que són xicotets, i aleshores és un treball per competències, que és el que canvia sobretot tot l'esperit de l'ensenyament, de tota l'educació, del sistema educatiu, que es posarà en vigor a partir de determinades qüestions, algunes
a hores d'ara ja estan implementades, des que va entrar en vigor la LOMLOE, però, per exemple, pel que fa als currículum, entrarà en vigor el curs que ve, 2022-23, i en el curs 2022-23 l'alumnat de primer, tercer i cinquè de primària tindran aquests currículums nous. Seran més competencials, tindran uns sabers bàsics que tot el món té uns coneixements mínims i després n'hi haurà uns sabers essencials que a l'acabar la primària, tota l'etapa de la primària, tornem a tindre cicles en primària, primer i segon, serà el primer cicle de primària, tercer i quart el segon, i cinquè i sisè el tercer. Molt important també tota l'etapa d'educació infantil, de 0 a 6 anys. Per què? Perquè els socialistes creem en l'educació infantil i la importància tant de la socialització com que siga el punt de partida per a que totes les desigualtats d'origen es puguin trencar a partir de l'escolarització de 0 a 3 anys. Per això, tant les escoletes municipals en 2-3 anys, o les escoles de la Generalitat, o les aules de 2 anys, en els col·legis públics, tot això fa que tinguem, en aquests moments, vora 18.000 xiquets matriculats de forma gratuïta en el que és tota la comunitat, i això és molt important. Igual jo ara, jo crec que és millor que ara parles tu i així establim un diàleg i anem parlant, i així hi seran més coses. Bona nit a totes i a tots, antes que res. I primer que res volia agrair a tot el poble tot l'esforç que s'ha fet per aconseguir el que hem aconseguit, l'escola nova, perquè pensé que era una cosa totalment necessari i molt esperat per tots. I per fi ho hem aconseguit. Vull donar-li les gràcies també a Imma, perquè encara que no li s'ha vist la cara, també ha estat ahir espentant. I per fi ho hem aconseguit. I ara, què ens queda fer ara? El pròxim, el que més prop tenim de moment és aconseguir implantar també el que és tercer i quart de l'ESO. De moment, aquesta és la meta que més a prop nosaltres tenim. I després, ja seguirem treballant, perquè sempre hi ha coses per a millorar. Esperem idees de qualsevol que pugui aportar. Nosaltres no pensem en tot, ni volem pensar en tot. Volem que sigueu vosaltres els que també compteu les vostres necessitats. I començant d'ahir ja anirem treballant. I sobretot respectar i conservar el que tenim. Perquè sí, l'escola, és veritat que l'escola vella que teníem estava així, per tombar, però és una escola que no s'ha mantès mai, no l'hem fet mai. Ni una capa de pintura, ni una reparació d'un pany, res de res. Aleshores, les cases, si no les mantens, cauen. Doncs això és la nostra idea, que l'escola, aquesta escola siga per a molts anys, una escola que ha fet història i que continua fent-ne. Això és el nostre pla a primer termini. Després ja veurem, seguim treballant per fer coses sempre noves i bones i millors per al nostre poble. Això és la nostra... És que el que ha dit Maria Dolores és molt important, perquè és veritat que ara ja se té el que és l'edifici, que l'edifici, evidentment, el continent és molt important. El contingut ho és molt més, perquè estem parlant del futur dels veïns i veïnes, de la font, vull dir, del futur del poble, i aleshores cal cuidar-lo, cal mimar-lo, i no deixar-ho, això, vull dir, el que ha passat, no? Moltes dels centres que s'han tingut que arreglar per una banda o que han tingut que fer-se com a nous ha sigut per una mancança en el seu manteniment. És cert que n'hi ha centres en els que, són de cadascú o cada arquitecte, és veritat, que dissenya d'una manera, però també jo penso que en aquest sentit també s'ha fet en aquests moments com molt sostenible, tenint en compte molt en el moment en el que es trobem. I clar, després cal, des de la regidoria d'educació, evidentment, fer aquest manteniment i aquest seguiment. I després ha dit una altra cosa fonamental en la que estic completament d'acord. Per a mi ningú està en possessió de la veritat i coneix totes les claus d'absolutament tot. Està clar que estem en un estat de dret i que cal marcar unes normes, però sense la participació del veïnat,
de l'alumnat, en aquest cas també, perquè també tindrà alumnat, no són els xiquets i xiquetes tenen la seva idea, però la gent més major, de primera, quart de l'ESO, també el tindran, i totes aquestes idees de tot el municipi jo penso que és fonamental per a poder fer un ús adequat de les instal·lacions, és el mateix, vull dir, les mateixes pistes esportives, sí. El gimnàs i demés. Bueno, pues jo penso que sí que se pot arribar a un consens per a que aquesta utilització pugui fer-se fora de l'horari lectiu, evidentment per part del municipi. Que això costarà altres coses? Bueno, pues dependrà, però tot el món hem d'arrimar el muscle i hem de treballar, perquè jo crec que quan un viu, vale, en determinat lloc, el que vol és tindre els majors dels serveis al seu abast i sobretot proper. I en aquest cas, pues, bueno, pues, teniu el centre nou, que té moltíssimes possibilitats per a poder fer des de xerrades amb els pares, amb l'alumnat, formació fora de l'horari lectiu, l'utilització de les pistes esportives, tant que parlem de digitalització i de més, jo ja és una idea, tu ja després l'agafes i si vols o no, jo veig, això de participar a mi se'm dona molt bé. Molt bé. Però no, a mi que és un tema que durant la pandèmia a mi m'ha cridat, bueno, no m'ha cridat l'atenció, jo quan escoltava que és que els nostres joves, no, el nostre alumnat és natiu digital, i tu dius, bueno, perdona, però el que volen, jo en això no estic d'acord, són nadius digitals, pues, per a enviar whatsapps, per a jugar al Fortnite, per a determinades coses. Però bueno, que he escoltat a moltíssims, i quan dic a moltíssims, són moltíssims docents, ¿vale? Bueno, durant l'etapa de confinament, pues, bueno, que s'enviaven en l'assumpte del correu electrònic la resposta, ¿vale? Al problema o al deure que se li havia fet a l'alumne, o no saber adjuntar un arxiu. Bueno, pues jo pense que seria un bon moment també per posar en marxa dins d'aquesta digitalització, que està molt bé en l'alumnat, però jo també penso que en les famílies, cada vegada més, utilitzem tots l'administració electrònica, val? Pues per a demanar-me de el mateix, cita per al metge, o per quan teníem de consultar, quan es vacunàvem i demés. I aleshores jo penso que fer una formació, i això ho vinc reivindicant des de que estaven en el confinament, fer una formació conjunta dels pares amb els fills, ¿vale? Jo penso que ajudaria molt a que tant uns com els altres es vegin treballant conjuntament per una, bueno, pues una tasca que pot ser lúdica, però que després, evidentment, té que tindre un aprofitament a l'hora, per exemple, de fer els deures, o d'estudiar, o d'ajudar al seu fill o filla. Aquestes idees estan molt bé, nosaltres també havíem, temps darrere havíem pensat cosetes, però clar, els espais que teníem no eren, no teníem l'espai on fer-ho. En la nostra escola vella no hi havia aula d'informàtica, no hi havia un taller una aula de música on poder fer un taller de lo que, claro, qualsevol cosa, que no. No tenies un espai adequat per poder treballar en pares i xiquets. Bé, avui el tenim. I ara falta, pues, això, anar donant-li ús, perquè les coses es fan també per gastar, no es fan, claro, per tindre-les ahir, no, mireu el que han fet. No. Es fa perquè tot el món que ha treballat per aconseguir això puga gaudir d'això. Claro. Perquè, clar, nosaltres, per exemple, s'ha dut un exemple que jo estic super orgullosa del meu poble, perquè n'hi havia gent que feia, és que jo no tinc xiquets a l'escola, és que dona igual, és el teu poble i s'ha homenatjat tot per el teu poble, per el poble. És i que això, què més? Què més? És que no podíem demanar res més en aquest moment. Nosaltres ens vam quedar, esperàvem resposta de la gent, per supost que sí, però ens vam quedar que dius, uau, ja era hora que anàrem tots a una, tots, sí, perquè tota la comunitat educativa, tota la gent, és que va ser... Que a més, la gent no, jo no sé si ho arriba a comprendre, però quan tu li lleves una escola o tens una escola en males condicions en un municipi, és que estàs perdent el poble. Claro. O sea, és que es perd, per què? Jo sempre ho va dir. Molta gent, pues dius això, no? Quan és que jo no tinc mort... fill, jo no tal. I tu dius, vale, però és que si no ve gent, no es matricula, perquè la gent ve que les instal·lacions són deficients, evidentment, cadascú vol el millor per al seu fill o la seva filla. I diu, ostres, pues vaig a portar-li, pues, això al poble del costat, o me dona el mateix que se passe dues hores anant en l'autobús i que em vaig a un altre poble a 40 quilòmetres de distància, me dona el mateix.
I clar, i tu dius, ostres, però és que un poble sense, escola... Un poble que no té escola és un poble que no està viu. No té futur. Que no, té... no té futur. No té futur. Jo penso que no. Sí, no jo sé. Tampoc. Jo, o sigui, ahir coincidim també, però no serà que coincidim. Però sí que és veritat que això és fonamental i per això jo penso de la importància d'aquest logro, pues això, no? Des de l'Ajuntament i, bueno, i de poder posar-ho en valor i que la gent ho reconega. Jo crec que és molt important, els socialistes sempre s'hem preocupat molt, no?, per tot el tema educatiu, perquè pensem que és la base de la socialdemocràcia, de la justícia social, i que sense aquesta educació, pues després pues, bueno, pues, te trobes en el que te trobes i apareixen partits d'extrema dreta o se fan manifestacions i se diuen coses que no tenen cabuda en el segle XXI, no? I tu dius, això com pot ser? Bueno, pues, anem a contrarrestar des de l'educació, des del coneixement, des de la lectura. Tenim tantes armes a l'abast, no?, per poder utilitzar-ho. És que és el mateix, podeu fer sí, una fira perquè... del llibre, jo que sí, sé, no sí, ho sé. La veritat és que coset... La veritat és que dins de les nostres capacitats pues, anem fent coses. Però és això, esperem que ara que tenim els mitjans, que tenim el lloc, esperem que la gent s'anime a participar en qualsevol cosa que s'organitzi, perquè ja que vam donar el pas, que jo és la primera vegada que he vist a la gent del poble reaccionar d'aquesta manera, perquè sí, sempre, però n'han reaccionat uns quants, uns altres sí, els altres esperen, però una reacció com la que va haver per demanar ja de veritat l'escola nova, que d'una vegada per totes fora veritat, pues jo no ho havia vist mai, i és aprofitar aquest moviment pues per això, per a fer ús de l'escola, per a fer qualsevol activitat que torni a repetir, si a mi no me s'ocorreix, si a nosaltres no se'ns ocorreix, que aporten idees que nosaltres estem disposats a treballar, ja està, claro, a estudiar-les i a portar-les a terme sempre i quan siguen beneficioses per a tots. Jo penso que sí, que claro. I què aneu a fer amb el centre antic? Ahí tenim un problema gordo, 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 perquè clar, nosaltres no tenim capacitat clar. De poder tirar-lo avall. No. No sé si volem tirar-lo avall, perquè també és de veres que dius... També ha sigut un buc, una insigne, no? De... Ser... I clar, del poble, pues, falta no? Veure ahir, pelear a través de la conselleria, veure ahir què es fa, bueno, què no pues fa... Per això també està l'administració... Però que nosaltres no, per... no parem de... Claro, de rascar i de dir. Però jo perquè, clar... I es buscarà una opció, pues, la millor, que és la... Sí. Lo que sigui millor per a tots. Home, és que també jo crec que per al poble, no? La gent ja d'una determinada edat que ha estudiat ahir, no? I dius, ostres, és que ara carregar-se això o llevar-ho, perquè també ha sigut molt emblemàtic, sí, sí, no? Sí, sí. I sempre dius, bueno, m'imagino que quan passeu, perquè si jo encara quan passe per davant i el col·legi que anava en València i tal, i jo passe i dic, este és el meu col·legi, val? I ja però està. Imagina't jo que vivia enfront. Veu, però imagina't, mira. Era... I aleshores, el veure això, tu dius, clar, pues què podem fer? Ja. Bueno, pues poquet a poquet, evidentment, jo pense que sí que n'hi ha ajudes, me dona el mateix, tant de Generalitat, o de Diputació, de Conselleria, donar-li l'ús que siga, però això també estaria bé que tot el món participara, val? I que, bueno, pues parlara de què és el que es podria fer, no sé, i sí, se m'ocorris, sí, sí, sí. Des d'una formació de persones adultes, exacte, escola oficial d'idiomes, el que siga, vull dir, hi ha moltes coses i segur que el poble té, sí, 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 té molt, moltes proposicions per fer, per utilitzar, però que continuï sent, jo sí que el mantindria jo, en aquest edifici, evidentment, ja amb totes dic, les millores clar, que cal, clar, perquè, però... Necessitem sí. Això, treballar i dialogar i que mos tiren la maneta a veure de quina home, manera... Clar, evidentment, sí. Perquè, clar, la cosa està molt delicada. No, molt delicada. No, no, econòmicament està clar que no tots els municipis no, poden no. Mantindre pues, determinats serveis. Bueno, vull dir, no per res, però quan tu vas per altres llocs de l'Estat o vas per altres països, tu veus que, per exemple, nosaltres així ens va donar... Bueno, vam viure una època no, en la que tot el món, tot el poble, cada poble tenia que tindre la seva piscina claro. I a ser possible la piscina d'estiu i la piscina coberta. I evidentment després tu dius, vale, però això té un manteniment molt, molt gran i que es porta una mossegada molt gran al llarg de cada mes i això cal pagar-ho i s'han tingut que tancar moltes.
igual si haguéssim sigut una miqueta més solidaris i haguéssim pensat, bueno, pues si estem, jo què sé, pues a 8 quilòmetres o a 10 quilòmetres del poble del costat, pues igual fem una per als dos, a mitjà camí, i aleshores pues, posem un servei d'autobusos i tal, i entre els dos, pues, el manteniment no és tan gran, però jo pense que estem en una etapa que jo l'anomeno el yoísmo, que és el jo, cadascú lo seu, i no pensem en el nos, no? en el bé de tots i en el bé comú. I per a mi cal que prime això abans que una altra qüestió. Però i en el tema, per exemple, de l'educació i com a reptes de futur, evidentment que tenim per davant tot el desenvolupament de la LOMLOE, encara que bueno, pues existeixen els agoreros, que ja van dient des del primer dia. Perquè la gent avui m'han preguntat, venint cap ací, m'ha cridat un amic per a preguntar-me una cosa, i diu, bueno, i per què van derogar la LOMCE, no? I tu dius, la Ley Wert. I tu dius, per què? Bueno, pues hauria de ser mercantilista, segregadora, vull dir, de tot, i que era, a més, amb uns compartiments estancos, molt clars, i que quan un xiquet entrava en el centre ja se li posava ja una creueta, pues i aquesta creueta ja la portava per a tota la vida. I jo dic, perquè és que ningú se'n recorda, però és que en l'any 2000 la LOE se va aprovar en el 6, quan va arribar el PP, va aprovar la LOMCE, i és que en el mateix tràmit, el mateix període de la tramitació de la LOMCE, se presentaren milers i milers d'esmenes, que al Partit Popular a hores d'ara no, se li ompli la boca i diu, és que nosaltres i tal, i nosaltres sí que la vam fer molt participada i tal, i tot el món va participar. Tu dius, sí, vam participar, però no vam agafar cap esmena. Que dius, aleshores no sé per a què servís presentar esmenes i després no agafes cap. Però a més és que el mateix dia, a la porta del Congrés dels Diputats, se va fer una foto en aquell moment amb Ciutadans, amb el senyor Toni Cantó, en aquesta fotografia, cal recordar-ho també, de tots els partits polítics que estaven en aquest moment en el Congrés dels Diputats, i signaren un compromís que en el moment que hi haguera un canvi de govern hi hauria una nova llei educativa, perquè jo penso que la LOMCE el que va aconseguir va ser lo impensable, que va ser posar a tot el món d'acord, vull dir, perquè inclús la gent de la concertada, de la patronal de la concertada, també se va posar en contra de la LOMCE, no? I tu dius, pues això no passa amb la LOMLOE, perquè per molt que en aquest cas l'oposició vulgui dir que és que van a llevar la religió dels col·legis, és que van a llevar el castellà, bueno, ellos diuen l'espanyol, ¿vale? L'espanyol, se va a prendre l'espanyol, van a tancar els col·legis d'educació especial i tal, i tu dius, van a llevar la concertada, la van a llevar, i tu dius, i això de Wandret. Clar, i dius, doncs mira, és que això no ho diu la llei, en cap capítol, ni en cap article, ni en cap disposició addicional, ni transitoria, ni no res. I clar, i te quedes així, i tu dius, i per què la gent se té que creure aquestes coses, no? A veure, s'ha tancat algun centre d'educació especial? Cap, ¿vale? S'han tancat unitats de la concertada a la Comunitat Valenciana, cap, ¿vale? S'ha llevat la religió de les escoles o dels instituts, no s'ha llevat. S'ha llevat el castellà, no. El que passa és que la gent se ve que no se'n recorda que tenim una llei de plurilingüisme que va ser aprovada en les Corts Valencianes, és que estem en una democràcia, i que evidentment el que diu és que n'hi ha un programa lingüístic, que és el PEPLI, i que cada centre, en coordinació amb la seva comunitat educativa, que per això és tan important, decidiren quin tant per cent volen de l'ensenyament en valencià, en castellà o en anglès dels seus fills i de les seues filles. Aleshores, que te vinguin a dir és que van a llevar el castellà de les escoles, tu te quedes així amb una cara com dient, no me ho estaràs dient en sèrio, doncs sí, ho diuen en sèrio i a més a més, se ho creuen. Doncs estàvem parlant, hem acabat amb el plurilingüisme, però estàvem parlant del fracàs escolar. I és veritat que fa dues setmanes van eixir les dades sobre la puntuació d'Espanya dins de la OCDE,
i que veritablement és molt lamentable la nostra posició en el tema del fracàs escolar, no confondre amb l'abandonament escolar, que no és el mateix. Exactament. I sí que és molt important, i jo penso que cal fer una repensada molt, molt gran i una avaluació total a tot el sistema educatiu. Perquè és imperdonable que a hores d'ara, vull dir, amb tots els mitjans que s'han invertit en educació i tot el que s'està invertint a hores d'ara, no? En termes de pressupostos, tant a nivell estatal com a nivell autonòmic, es trobem en aquestes dades. Sí, perquè jo penso que el que no pot ser és que a les altures que estem, que un xiquet, una xiqueta de 7 o 8 anys no tinga ganes d'aprendre. No és normal que una criatura d'aquesta edat no tinga ganes d'aprendre, no tinga curiositat, no tinga... Però potser un dels problemes no... Potser el problema... Potser no, segur que el problema no és de la criatura. El problema ve d'un altre costat. Llavors, ahir és on s'ha de treballar, a l'hora de quina manera podem formar el professorat que estàs dient tu perquè siguin capaços o tinguin les eines necessàries perquè aquests xiquets i xiquetes no es cansen ni s'avorrisquen d'aprendre. Ni s'avorrisquen d'aprendre. Perquè, clar, la curiositat d'un xiquet és immensa, no? Un xiquet i de qualsevol, perquè jo també, vull dir, la meva curiositat no para, no? Però en aquesta curiositat, evidentment, la figura del professor o professora és fonamental, del mestre o de la mestra, i això aprofito també per a dir-ho, que durant la pandèmia també ho hem après, vull dir, encara que s'han fet tots els esforços possibles, sí que és veritat que no, bueno, doncs mai en la vida un ordinador podrà substituir a un mestre o a una mestra, perquè l'educació és molt més que continguts, ni amb valors, evidentment, que a soles s'aprenen quan estàs en companyia d'altres i quan tens un mestre o una mestra, doncs això, puguent fer-ho. Però sí que és veritat que falla quan tu veus de 7, 8 anys, o de 10 o de 12 anys, que estiguen ahí, que no tinguin ganes de tindre aquest coneixement i aquestes formes. La formació inicial del professorat és imprescindible, és absolutament necessària canviar el mètode. Quan un estudia magisteri, està clar que la seva eixida laboral és eixa. Una persona que estudia matemàtiques, física i química, o llengua i literatura castellana, o altra especialitat de secundària, batxillerat o de formació professional, és clar que pot ser que pugui dedicar-se a alguna cosa i que després pugui fer i diga, oi, doncs mira, vull dedicar-me a la docència. Però un mestre o una mestra és evident que o dona classes o no té eixida laboral i no serveix per a res el que ha estudiat, no? I ahí tenim un problema, jo penso que molt greu, i per això és tan important, abans que parlàvem de la comunitat educativa, és tan important el projecte educatiu d'un centre. És fonamental, absolutament fonamental. Moltes vegades comentem l'ideari que té un centre concertat, però aquest ideari, el professorat que està en aquest centre concertat ho té clar. El projecte educatiu d'un centre és absolutament imprescindible que siga realitzat pel professorat en primer terme, liderat, evidentment, per els directors o directora, per el director o directora, després per els pares, mares i l'aportació de l'alumnat, perquè aquest projecte educatiu és el que li farà que aquest alumnat se senta també involucrat en el fet educatiu, no? I jo penso que és molt important. Aprofitant el que estàs dient tu de pares i mares, aprofite per animar a pares i mares que es presenten al Consell Escolar, que s'involucren, que sàpien de com funciona l'AMPA, com funciona el Consell Escolar, que a l'escola no es fan les coses perquè sí i ja està. En l'escola tot passa pel Consell Escolar. Si no hi ha representació de pares i mares, mai podrem aconseguir ni saber, ni fer, ni res de res. Així que animé a totes les mares i pares que s'animeu, que s'involucreu, que després és molt enriquidor. I sabreu moltes... Aprens moltíssimes coses i comprens moltíssimes coses més.
Clar. No, i a més perquè la convocatòria m'imagino que hi serà ara en el mes d'octubre, a meitat d'octubre, de novembre, octubre-novembre, les eleccions a consells escolars, però sí que és veritat aquesta importància que els pares, les mares, puguen participar de la vida del centre, perquè si a més no participen, no s'assabenten de coses. I clar, assabentar-te de les coses a soles per als grups de WhatsApp queda molt bé, però se va perdent, vull dir, molta informació. I a més, una de les qüestions que ha canviat la LOE, la LOMLOE, perdó, és la composició dels consells escolars. Abans, amb la LOMCE, la majoria de, diguem-ne, del consell escolar la tenia l'administració i ara s'ha canviat perquè siga la comunitat educativa que tingui aquesta majoria i que no la tinga l'administració, perquè l'administració a nivell genèric està molt bé, però clar, qui sap el que passa o deixa de passar en el centre, doncs són els que estan en el centre. I qui està en el centre? L'alumnat, evidentment, els pares i mares, i el professorat. I aleshores ells són els que han de decidir sobre aquestes qüestions. I sí que és veritat que s'aprèn moltíssim, vull dir, i coses que te pensaves que dius, ah, és que això és de la conselleria, i tu dius, no, mira, perdona, és que això li correspon a l'Ajuntament, o això és que no, és que a mi el meu fill m'ha dit que no, que ho paga l'AMPA, i tu dius, no, mira, l'AMPA no, l'AMPA paga hasta sí, però, bueno, doncs on hi ha ajudes, on hi ha moltes qüestions, val?, que, doncs això, me donen a temps des de les beques de menjador, de xarxa llibres, d'absolutament tot. Veritat que quan se va posar en marxa xarxa llibres tot el món, se va assabentar dels 100 euros i després els altres 100 euros que es donaven, no? Un treball de veritat, jo mai me cansaré de donar les gràcies a tots els regidors i regidores d'aquest treball que vam fer en aquest moment, que va ser una butxeria. Nosaltres, abans que s'implantara la xarxa llibre a nivell comunitat, nosaltres a l'escola, des de l'AMPA i des del professorat, ho vam fer un parell d'anys abans. Que bé, molt bé. Vam arreplegar llibres dels mateixos alumnes que van donar el llibre i els donàvem al... Doncs enhorabona, perquè és veritat, vull dir, aquesta idea que va néixer des de... va néixer del president de la Generalitat i diu, com podem fer això? Per a que l'alumnat, les famílies no paguen aquests diners, que la veritat és una quantitat més que considerable, igual l'Ajuntament, la Conselleria d'Educació, Diputacions i Presidència, i ho varen fer i ho posaren en marxa, i la veritat és que sí que això va ser una butxeria al principi, el tema dels 100 euros, després el vale per a poder, perquè no estaven encara acostumats, igual ens haguera pillat ara que ja sabem més amb el tema de la pandèmia i la digitalització, ja haguera sigut d'una altra manera més ràpida, però en aquests moments sí que és veritat que va ser molt important. És que l'educació, això... N'hi havia un dit, no sé si era Luis Aragonés o qui, que va ser seleccionador de futbol, que va dir que cadascú portem un seleccionador dins de nosaltres, de la selecció espanyola de futbol, quan jugava, quan juga i tal, doncs en l'educació és el mateix, cadascú tenim la nostra opinió sobre el tema educatiu, però sí que és veritat que xerrar amb Maria Dolores, estar xerrant amb gent que pensa com tu, encara que també cal dir-ho, que quan algú no pensa com tu, de segur que traus alguna idea i algun punt de connexió en el qual poder millorar, no? I el dissens està molt bé, és molt millor el consens, però el dissens t'obri també la ment i és molt important el que és, el que escoltar-ho, i per això ha sigut un plaer estar ací amb vosaltres, i espero que no us hagueu avorrit i que passeu bé. Per a mi també ha sigut un plaer conèixer-te personalment. Exactament, que no vos coneixíem. No, personalment no, però sí que vos coneixíem. I bé, ha estat un plaer poder explicar i poder xerrar amb tu i aprendre sempre, aprendre coses noves. Sempre, sempre, sí. Moltes gràcies. A tu, gràcies.